Agricultura regenerativa en si és una terminologia que gastem quan el foco del que fem i pel que treballem és per al sol, la terra, on estan les plantes, on estan els microorganismes, on està la xarxa de fongs connectades parlant entre si com si fos una xarxa wifi. El foco de lo que cuidem, nodrim i alimentem és la terra, on viuen, en este cas nostre, arbres de secà, garroferes, oliveres i armelers, i per alimentar i nodrir gastem, tancant el cercle, la ramaderia extensiva. És a dir, aquells ramaders que treuen a passejar les seues ovelles, les ovelles alimenten de les herbes, males herbes, maldites, que creixen al nostre bancal i alhora estan abonant el nostre bancal en les seues defecacions. Aquesta manera de tancar el cercle és en si de lo que tracta l'agricultura regenerativa. Però si parlem d'agroecologia, que crec que és com un escaló més endavant, estem parlant a més de la fórmula en la que nosaltres entenem que és un estat de dignificat al llaurador i llauradora i de la manera en la que consumim. No val treballar de qualsevol manera a la terra en terminologia d'ecològic i ja està, de no tirar pesticides, sinó que tota la comunitat és un sistema holístic d'agricultura en el que totes les parts, fins i tot el consumidor o consumidora, estan implicades.